El dijous dia 7 de juny se celebra la Jornada de Diversitat i Talent al Casal de Torreblanca i per explicar-nos en què consistirà i també tot allò que s'explicarà en aquesta jornada avui a la contraportada ens acompanya un dels seus organitzadors, el Francesc Sistac, que és director general d'Especialista en Spain. Benvingut. Well, moltes gràcies, bon dia. Com dèiem, avui parlem de diversitat, de talent, sempre en el món laboral, però explica'm què és aquesta jornada. Aquesta jornada vol començar parlant de quin és el futur del mercat de treball. Sempre es parla de que està canviant, de què passarà amb els robots i altres tendències. Llavors vol primer fer un repàs de les grans tendències que hi ha dins de l'entorn laboral. La robòtica i l'automatització n'és una, la deslocalització és una altra, els nous models col·laboratius tipus Uber són una altra, però també hi ha una altra tendència que és la diversitat. I d'aquí passarem a una segona xerrada sobre què és això de la diversitat, que no és només diversitat de gènere, també és d'edat, etc. I un dels casos concrets que explicarem, que és el que ens dediquem especialistes, és la diversitat incorporant als llocs de treball a persones amb autisme i Asperger. Parlaves de diversitat, eh? I a més l'eslògan ja ho deixa ben clar, perquè és prepara't ja per la diversitat que esdevindrà, no? Vull dir, importantíssima la diversitat. Parlaves de tot tipus d'edats, no? Parlaves també de gent amb autisme i tu exactament parlaràs d'això, parlaràs de talent i autisme. Sí, perquè bueno, especialistes ens dediquem a donar formació i feina a adults amb autisme i síndrome d'Asperger, que tot forma part del que s'anomena l'aspecte de l'autisme, i una mica intentant aprofitar un talent que moltes vegades la societat estava oblidant. Aquestes persones poden tenir algunes dificultats de comunicació o d'interacció social, però per una altra banda tenen o acostumen a tenir una autèntica passió pels detalls, molta capacitat de concentració, competències visuals i tota una sèrie de característiques que els fan molt adequats per algunes tasques com treballs de big data, de desenvolupament i proves de software, de tractament massiu de dades i de documents, i nosaltres el que volem fer és posar en valor aquest talent i ajudar-los a que s'incorporin al món laboral. Quin és l'objectiu per això d'aquesta jornada, l'objectiu principal? Conscienciar a les empreses perquè coneguin una mica això, les grans tendències del món laboral, com la diversitat encaixa dins d'aquestes grans tendències i com incorporar persones amb autisme i Asperger encaixa també dins d'aquesta política de diversitat. I no només és una cosa que té sentit des d'un punt de vista social o de societat, que el té, sinó que a més té molt sentit des d'un punt de vista purament empresarial. O sigui, incorporar persones diverses ajuda a les companyies a dissenyar millor productes, a després adreçar-se millor a diferents col·lectius i al final a incorporar talent, que pot ser molt necessari en molts casos. Qui pot participar? Perquè dius l'objectiu és conscienciar les empreses. Sí, està més adreçat a empreses, també administracions públiques, universitats, que incorporen talent, que estan sempre a la cerca de talent i que volen conèixer doncs, com està canviant el mercat de treball i unes tendències curioses que potser se n'ha parlat encara poc, però que espero que cada vegada se'n parli més. Tinc aquí el programa i a part de tu parlaràs com he dit de talent i autisme, però hi ha un altre santcuatenc, la Marc Gaya, que parlarà de la igualtat i la diversitat, no, en aquest cas. Sí, precisament la Marc Gaya farà aquesta com introducció de com l'autisme simplement és un cas més de diversitat i aportarà dades reals, perquè ja comença a haver-hi estudis de com les empreses que realment estan apostant per la diversitat, doncs al final són més rendibles, funcionen millor, són més eficients i creen doncs, un millor entorn de treball, són més creatives a l'hora de dissenyar productes. Vull dir que el que deia abans, al marge del punt de vista social, des d'un punt de vista empresarial, té molt sentit apostar per la diversitat. Ah, hi haurà el Jordi Serrano, que parlarà del futur del treball. Tu ho has dit, i a la web també ho dieu, no? Que el món laboral està canviant. Quin és el futur del treball? No? Que això suposo que el Jordi Serrano ens ho explicarà millor el dijous dia 7, però si sí. Pots fer un petit tastet. Primer ens espantarà una mica amb els robots, i de com els robots físics i els robots que no es veuen tant en forma d'aplicacions informàtiques, doncs s'estan menjant una sèrie de tasques, i això no deixa de ser en part molt diferent del que ha passat al llarg de l'evolució de la història de la humanitat. Vull dir, el Jordi explicarà que fa centenars d'anys el 99% de la gent es dedicava a l'agricultura i ara s'hi dedica l'1%. No? Doncs sempre hi ha hagut canvis, el que passa és que aquests canvis s'estan accelerant. Es parlarà de la robotització,
parlarà d'aquests nous models tipus plataformes com Uber, que posen amb dificultats els models tradicionals, amb uns sistemes molt més col·laboratius, on no hi ha tant una central i tot de gent s'agrupa i ofereix un servei. Parlarà de la deslocalització, que això, bueno, ja va començar fa temps, però encara continua. Parlarà una mica de la diversitat i, clar, al final una mica intentarà donar unes pinzellades de cap a on va el futur del mercat de treball, que també aquest futur està canviant molt, vull dir, l'estem construint entre tots. Van sortint regulacions i lleis, tot i que moltes vegades no van prou ràpid i a vegades dona la sensació de que les coses mig s'escapen per aquí i per allà. Però bé, una mica es van veient unes tendències, unes pors i unes oportunitats. I les eines digitals són bàsiques, no?, en aquest futur que ens espera. Sí, perquè ens trobem, sí, vull dir, cada vegada es parla més de transformació de digital, de com tota mena d'organitzacions, empreses, administracions incorporen la digitalització, com això elimina una sèrie de llocs de treball, que potser seran molt repetitius o de poc valor afegit, com això pot donar oportunitats a fer altres tasques creatives, i com a vegades poden haver-hi situacions que són les que suposo que ens preocupen a tots, a veure si entremig hi haurà uns anys o un temps que alguns patirem molt, no? A veure què passa. I en aquestes notícies que de tant en tant es publiquen a la premsa, que diuen d'aquí uns anys els robots treballaran per nosaltres, però això encara està molt lluny, oi que sí? Sí, els robots aniran fent cada vegada més coses, però tasques com el que és més relacions humanes, innovació, creativitat, etc., això encara està molt lluny. El que sí que és important, tornem al tema de la diversitat, no? D'aquí uns anys tot apunten els experts, no?, que hi haurà molta diversitat, hi haurà gent de tot tipus, gent també de totes les edats, vull dir, aquesta franja de població activa s'allarga, no? Ja no estem parlant de que als 60 la gent es jubila, ja està, vull dir, hi ha gent que potser amb 70 anys vol treballar, no? Per tant, les oficines del futur tindrem gent de tot, no? Sí, és una de les tendències, i també moltes empreses diuen és que si tota la plantilla són gent de, no sé, 30, entre 30 i 40 anys, em costarà molt entendre què és el que vol la gent de 60, o què són els que volen els de 15, o fins i tot els de 50. Si tota la plantilla, o quasi tota, són homes, doncs ens costarà més entendre què és el que volen les dones. I com això, ho pots mirar des d'un punt de vista de raça, d'edat, de gènere, col·lectius amb necessitats especials, al final és, incorporant tota aquesta gent pots entendre molt millor el mercat i et pots adaptar molt millor a l'evolució de com funciona el món. Vosaltres des d'Especialisten, que sou d'aquí de Sant Cugat, em comentaves que sou especialistes també en treballar amb tota la gent amb autisme, amb síndrome d'autisme. Una mica, quines són les tasques que vosaltres desenvolupeu? Nosaltres primer els donem un curs de formació de 5 mesos, que és un curs gratuït amb el que els ajudem a preparar-se per incorporar-se al món laboral, i després típicament els contractem i de cara, diguem, de l'exterior actuem com una empresa de serveis focalitzada per una banda en serveis de tractament de dades i de documents com arxiu, digitalització, gravació de dades, etc. i per una altra banda en tasques del sector informàtic com les proves de software o l'anàlisi de dades de Big Data o la programació. I ens presentem als clients com som una empresa que té un talent especial, que té unes persones amb unes característiques curioses, però amb uns punts forts que també poden ser molt rellevants, i per tant al final podem oferir serveis de molt bona, diguem-ne, molt bon rendiment, bona qualitat, amb gent molt motivada, que el resultat és molt bo. Que des d'un punt de vista social et pot agradar molt donar una oportunitat a persones d'un col·lectiu així, però que des d'un punt de vista purament de negoci té molt sentit. Ara, avui mateix tenia una reunió amb una entitat financera amb la que estem treballant i em deia els consultors que ha proporcionat Especialisten tenen un rendiment que és un 30% per sobre dels que ens han proporcionat altres empreses. Per tant, estem molt contents de... És una molt bona notícia. Sí, estava molt contents d'estar amb Especialisten, però que a més té molt sentit des d'un punt de vista de negoci o d'execució de projectes. També és molt important, no?, per una persona que té aquest síndrome d'autisme, el treballar, no?, l'empoderar-se, el sentir-se també que val, no?, que pot fer qualsevol cosa, és importantíssim per ells, no? Sí, i malauradament al nostre país encara hi ha, diguem-ne, poques opcions per ells. La major part dels que estan especialistes són persones que no han treballat mai, i fins i tot tenim treballadors que tenen 30 i pico, 40 i pico d'anys, que encara no havien aconseguit treballar mai, que finalment amb Especialisten han vist aquesta oportunitat.
i una mica com a tothom, quan tens una feina doncs guanyes autoestima, guanyes autonomia financera, una mica tota la teva vida millora, algun d'ells o d'elles fins i tot dins d'especialista n'ha trobat per ella, i al final és una mica sí, estàs donant una oportunitat per canviar la vida per ells i hasta ells i elles i les seves famílies, que també moltes vegades pateixen molt pel futur dels seus fills i filles, i veuen com finalment es comencen a obrir escletxes i oportunitats. Per tant, aquest dijous, dia 7 de juny, al Casal de Torreblanca hi ha aquesta jornada de diversitat i talent. Com deia, com ens explicava molt bé, començarà a les 10 del matí, a més amb la visita de la tinent d'alcalde Susana Pellicer, de Cicle de Vida. Començarà a les 10 del matí i acabareu al migdia. Per tant, serà un matí intens. Sí, hi ha una primera part més de... hi ha una conferència sobre xerrades magistrals i la segona part és més una taula rodona on estarà Epsilon i el Banc de Sabadell, que són dues empreses que des de les seves oficines a Sant Cugat han contractat persones amb autisme i Asperger, algunes d'aquestes persones, i després tindrem a Fundació Friends explicant també un altre cas real, que és part dels guies del Museu de Sant Cugat, també són persones amb Asperger, i acabarem amb GURE-H, és un centre especial de treball d'Euskadi amb el que hem fet un projecte de col·laboració per posar persones amb autisme i Asperger a treballar, però amb tasques més manuals, no tan informàtiques, no tan tecnològiques. Amb la qual cosa, la primera part serà més de conferència, la segona part serà molt més pràctica i molt més dinàmica. Per tant, per apuntar-se és tan senzill, no? Com fer la cerca a Google, no? Sí, o anar a la web d'Especialistem, que s'escriu com especialisterne sense la inicial, però jo crec que si poses workshop diversitat 7 de juny Sant Cugat... serà més fàcil, no? Sí, Google segur que ho troba ràpid. Google és màgic, en aquest sentit, sí. ho troba tot. Doncs, Francesc, moltíssimes gràcies per venir a la Contraportada, explicar-nos aquesta jornada important de diversitat i talent. El món laboral està canviant i la diversitat serà un dels punts forts, imagino, per al futur laboral, i en aquesta workshop, en aquesta jornada, ho explicareu bé. Esperem que sigui tot un èxit i ens mireu explicant com ha anat, eh? Perfecte, moltes gràcies. Gràcies. Nosaltres arribem aquí a la Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins demà.